Els gegants de Montblanc arribaran als seus 30 anys al més estil montblanquí. El caricaturista de la Conca de Barberà, Joan Vizcarra, ha dibuixat els 5 gegants, la Mulassa i la Mulasseta, en una imatge que il·lustrarà el 30è aniversari dels Amics dels Gegants de Montblanc. Quan em plantegen qualsevol tipus de col·laboració cultural amb el meu poble, doncs jo estic absolutament predisposat. Si te'ls mires bé, vull dir, hasta, no? Són com divertits, no? Vull dir, i quasi que al final he fet quasi una còpia, tampoc ho he exagerat molt perquè ja tenen un punt de caricatura. La programació especial per l'aniversari de l'entitat tindrà com a acte central la trobada gegantera, que per a l'ocasió ha convidat més de 50 peces de la imatgeria festiva del país i inclourà també participants vinguts de més enllà del territori català. Tot plegat passarà el cap de setmana del 18 i 19 de maig, coincidint amb les festes de Sant Maties. És doncs el regal dels Amics dels Gegants de tot el poble, doncs portar cada any gegants diferents, gegants molt variats i sobretot doncs recordar doncs a vegades moments històrics que en aquests 30 anys hem viscut. La proclamació com a ciutat gegantera de Catalunya l'any 2006, que va plegar aquí a Montblanc més de 229 colles i que va ser tot un rècord. L'aniversari rodó dels gegants i el bestiari montblanquí servirà a més per reincorporar els gegants Maties i Montserrat després d'un procés de restauració. Són els primers elements que van integrar l'entitat i ara tornaran a resplendir al costat dels Beguers, Pere Berenguer de Vilafranca, Arsenda i Bertran, i de la Mulassa i la Mulasseta. Joan.